treballant. Des d'aquest punt de vista, nosaltres exigim que se reforcen des de l'àmbit institucional de la Inspecció de Treball més aportes i més recursos per a vigilar i controlar el compliment de tota aquesta normativa. Des de Comissions Obreres anem a impulsar el nostre treball per a intentar garantir que mai més tornen a produir-se casos com els que hem vist en este documental. Voldria agrair el paper que fonamentalment fan les delegades i els delegats de prevenció, perquè sense la seva contribució no podríem avançar en la millora de les condicions de seguretat i salut amb les empreses. Seria necessari, per una altra banda, aprofitar el moment de les eleccions sindicals per ampliar la nostra presència en tot aquest espai de xicotetes empreses on no hi ha presència sindical, perquè és una evidència clara que amb sindicats el treball és més segur. No, casi me voy al otro barrio y compañero, no, de verdad que no da ningún miedo porque es un paso de página donde tú ni entras ni sales. Un encarregat me va dir que jo estava fingint que el que volia era tindre una paga, pues això me va donar molt per luchar. Yo recomendaría a todos los compañeros que fueran a un puesto de trabajo, llevar mucho cuidado. Que si no le prestan la seguridad social o no tienen el contrato de trabajo, que ellos lo exijan y lo pidan. Lo que no n'hi ha que fer mai és canviar salut per diners, perquè la salut no se recupera. Si se fa la llei, per favor, que se complisca, és l'únic que demano, que se complisca. I el que la faci, que la pague. Perquè s'ha de deixar de rositas en un tema d'estos.